I el Palma Futsal d'Eufòria, per haver eliminat el Movistar Inter, dona pas a la concentració per afrontar unes semifinals de Lliga tant o més complicades que el duel amb els madrilenys. Espera el Barça amb un primer assalt divendres a la Ciutat Comtal. Badillo ja prepara amb tota la plantilla l'enfrontament amb un rival que ha quedat primer a la Lliga regular i que enguany ja suma els títols de Copa d'Espanya i de Copa del Rei. Unes credencials considerables, però, que no fan tremolar els palmesans. Superar l'Inter els ha donat confianza infinita. Yo creo que es el equipo más fuerte, pero bueno, yo creo que nosotros después de la victoria en Inter estamos con mucha confianza, que creemos que es nuestro momento de dar ese pasito, de dar el paso que el club quiere también. Y bueno, va a ser difícil, pero no imposible. Ya le hemos ganado en casa, es verdad que allí el primer partido de la primera vuelta creo que fue la mayor goleada que nos hemos llevado en la temporada. Pero bueno, yo no lo veo imposible, y más después de haber quitado del medio a Inter. L'entrenament d'avui està marcat per la visita de Joselito. L'andalús va partir cedit al Burela en el mercat d'hivern, equip amb el qual s'ha proclamat campió de segona. Ha rebut ovacions i abraçades dels que eren els seus companys fins fa uns mesos. Joselito encara té un any més de contracte amb el Palma, un any que té intenció de complir. De moment gaudeix de la gran temporada de l'equip. Que están haciendo una temporada muy buena, ¿no? Por no decir excelente. Yo creo que ahora el Barça hay que jugar sin presión. Yo creo que el favorito es el Barça, pero bueno, yo creo que están conscientes de lo que han hecho y de lo que quedan por hacer, ¿no? Yo creo que van a sacar algo positivo seguro.